28.104 alumnes ompliran a partir de dilluns 14 de setembre les aules d'escoles, instituts i centres de formació professional de les Terres de l'Ebre. Aquesta xifra representa gairebé la mateixa que el curs passat, aleshores amb 9 alumnes més. Però destaca la davallada important que es produeix un any més en el cicle infantil. En aquest cas, la pèrdua d'alumnat és de més de 200 xiquets, un fet que des d'ensenyament atribueixen a factors demogràfics. La natalitat del país, i penso que també dels immigrants, cada vegada és més reduïda. Perquè estem pensant que els crios que ens entren avui en dia a P3 ja són crios nascuts aquí, de pares alguns que han nascut aquí. Amb la qual cosa també pensem que és que la natalitat influeix. Segons expliquen, la corba descendent en infantil s'acabarà notant a primària i ensenyament ja avança que el curs de l'any vinent serà el primer que veurà perdre alumnes en aquest cicle. Per la seva banda, el curs començarà amb 5 docents més, amb una dotació total de professorat de 2.253. Les obres de millora dels equipaments són un altre dels punts destacats de l'inici del curs. Durant l'estiu han dut a terme treballs per valor de més de 230.000 euros a les 4 comarques i han ampliat l'escola Lluís Vinyes de Móra d'Ebre. A hores d'ara estan ampliant els espais per a l'Institut Cristòfol Despuig de Tortosa, ubicat al mateix equipament de l'escola Sant Llatge. Des del departament han volgut desmentir les crítiques del PSC tortosí, assegurant que el canvi d'ubicació de l'institut va ser una petició del centre. Tot el que han fet en l'Institut Despuig ha estat consensuat totalment en el propi Institut Despuig. Nosaltres com a centre veiem que hi havia unes possibilitats, i així ho van plantejar el Departament d'Ensenyament. Vèiem unes possibilitats perquè el curs passat va ser un curs dur per a nosaltres. Va ser un curs dur perquè volia dir que l'equip humà estava dividit en dos centres, que hi havia professorat que impartíem classes als dos llocs, que hi havia una seu administrativa que estava a l'edifici Betània, que per als pares tenien alguns alumnes o fills a primer i segon d'ESO, altres a tercer, quart i batxillerat, i per tant no deixava de ser un inconvenient. La previsió és que aquestes obres s'allarguen fins a finals d'any i que els alumnes de l'institut s'hi puguen traslladar al gener. Fins aleshores ocuparan uns mòduls prefabricats a la plaça situada al davant de l'escola.